La policia espanyola ha detingut 7 presumptes membres d'una organització que es dedicava a la introducció i distribució de diverses drogues a Mallorca. Segons el cos de policia, els estupefaents es transportaven des de Madrid ocults dins el cos dels presumptes traficants. La banda disposaria d'un laboratori a l'illa per adulterar cocaïna i cultivar marihuana.